Senyores i senyors, amb tots vostès, el McLaren farà el truc més difícil, el que ningú ha aconseguit. L'hem vist traient del no-res conills, ànecs i fins i tot oques. Però ara s'ha disposat a treure's del barret un clon d'ell mateix que sigui futbolista i meravelli el primer equip del Barça. Li dirà, per exemple, Cristian Tello. El somni de tota la vida del McLaren era triomfar al Camp Nou. Somiava, per exemple, que era el crac de l'Alaví blaugrana i deixava bocabadat a tothom en el torneig de futbol 7 més important de l'estat espanyol. El McLaren, que és una mica masoca, somiava amb una història de superació plena d'entrebancs. S'imaginava ben de marxar a l'Espanyol perquè havien perdut la confiança en ell. Per després tornar al Barça com a jugador encara millor. Somiava amb uns inicis al Barça B tirant a difícil sense la confiança de Luis Enrique. Però una pretemporada i uns quants entrenaments amb el primer equip farien arribar el missatge a Josep Guardiola. És una bala. És una frase preciosa. L'aparició d'aquest alter ego del McLaren seria tan explosiva com els seus trucs. Acostumat a trencar cintures als escenaris, per fi podria fer-ho sobre la gespa. D'un en un anirien desapareixent els defenses que el marquessin. Ole, hop! I després de cada truc aconseguit, de cada gol marcat, l'aplaudiment del públic a qui tot ho deus. Gràcies, ja està. No n'hi ha per tant, tampoc, ja està. Aquest és el somni del McLaren, que per art de màgia s'ha fet realitat.